El veuràs néixer, créixer, reproduir-se, tornar a ser un nen, tornar a ser gran, però sobretot el veuràs en acció. Tots els Gokus, totes les sagues de Bola de Drac, aquest estiu al Super 3. Bola de Drac, cada migdia i cada vespre al Super 3. I a partir del 13 de juliol, en Goku anirà a dormir més tard. El Super 3 arriba a 3:15 de la nit, amb dos capítols de Bola de Drac Z.